El vestit nou de l'emperador. Temps era temps. Hi havia un sastre ambulant que un bon dia es va trobar en un país estranger. Actualment, els sastres que van d'un lloc a l'altre normalment no es fan notar gaire i procuren no ultrapassar els límits de les normes locals de decència. Aquell sastre, però, era tan sociable com deficient en decòrum i aviat va ser a la taverna del poble, abusant de l'alcohol, envaint l'espai personal de les cambreres i explicant històries plenes de prejudicis sobre recollidors de cartrons, neteja-parabrises i altres treballadors i treballadores no especialitzats. El company hostaler es va queixar a la policia, que va venir, va agafar el sastre i el va arrossegar davant de l'emperador. Com era de suposar, tota una vida creient en la legitimitat absoluta de la monarquia i en la inherent superioritat de les persones masculines, havia convertit l'emperador en un tirà presumit i amb una evident discapacitat cultural. El sastre va adonar-se d'aquestes característiques i va decidir aprofitar-se'n. L'emperador li va dir: «Tens res a demanar abans que t'expulsi per sempre més del meu reialme?» El sastre li va contestar: «Només voldria que sa majestat em concedís l'honor de dissenyar-li un nou vestuari reial. Tinc una roba especial, tan especial i delicada, que només la poden veure certes persones. La mena de persones que us agradaria tenir al vostre reialme. Persones políticament correctes, moralment virtuoses, intel·lectualment astutes, culturalment tolerants, que no fumin, que no beguin, ni els facin gràcia els acudits sexistes, ni mirin gaire la tele, ni escolten música country, ni facin costellades». Després de pensar-s'ho un moment, l'emperador li va concedir el desig. El va afalagar la idea feixista i testosterònica que l'imperi i les seues habitantes existien només perquè ell s'hi pogués lluir. Això del vestit seria com tenir per muller Pamela Anderson, però multiplicat per 100.000. Evidentment, aquella suposada roba tan excepcional no existia. Anys de viure fora de la societat normal havien forçat el sastre a desenvolupar un codi moral propi, que en aquest cas l'obligava a estafar i fer avergonyir l'emperador en nom de tots i totes els i les artesans i artesanes independents i independentes. Així, treballant amb diligència, va aconseguir fer creure a l'emperador que tallava i cosia peces de roba que en el més estricte sentit objectiu de la realitat, i sense ànim ni intenció de menysprear-les, no existien. Quan el sastre va anunciar que havia enllestit el tema indumentari, l'emperador es va contemplar al mirall, amb els mantells nous. Allà dret, nu com el dia que va néixer, hom i don, podien observar que tots aquells anys explotant sense pietat la pagesia li havien convertit el cos en una desagradable massa de carn fofa i blanquinosa. Evidentment, l'emperador també se n'adonava, però feia com si realment veiés els mantells preciosos i políticament correctes. Per lluir la seva nova esplendor, va ordenar que l'endemà hi hagués una desfilada. L'endemà al matí, els súbdits van arrenglerar-se als carrers, a punt per a la gran desfilada. Havia corregut la veu que el nou vestit de l'emperador només el podien veure les persones sense prejudicis i amb una vida sana, i tothom i tothom hi anava decidit a ser més correcte o correcta que el veí o la veïna. La desfilada va començar amb gran pompa. L'emperador passejava carrer avall, la seva còrpora pàl·lida, botida i patriarcal, i tothom feia grans «oh» i «ah» davant del seu vestit nou. Tothom i tothom tret d'un nen que va cridar: «L'emperador va despullat!» La desfilada es va aturar. L'emperador es va aturar. La multitud es va quedar en silenci, glaçada, fins que un pagès ràpid de reflexos va cridar: «No, no va despullat. Simplement l'emperador dona suport a un estil de vida amb opció a vestir-se o no».
De la gentada va sorgir un «Bravo!» i tothom i tothom va començar a treure's la roba i a ballar al sol, tal com hauria volgut la mare natura. Des d'aquell mateix dia, al país hi va haver la possibilitat d'anar vestit o no, i el sastre, privat del seu mitjà de subsistència, va recollir fil i agulla i mai més se'n va sentir a parlar.